bé, celebrar que hi hagi una àmplia majoria d'aquest consistori que vota a favor i que hi hagin abstencions positives també és algo que ens fa bastanta il·lusió. El primer de tot, el que cal dir és que, com bé s'ha dit, i crec que és molt important que hi insistim, és que aquesta moció és una iniciativa ciutadana. El Correllengua i la moció que l'acompanya és una iniciativa ciutadana. Els partits polítics el portem aquí perquè és l'única manera de portar-ho a debat i que es comenti, però la iniciativa és de la societat civil catalana, aquesta societat civil catalana que sempre hi és i que seguirà sent, i que per tant ha de quedar ben clar que aquesta moció ve de baix, d'acord? I que nosaltres estem contents de que així sigui. Fa més de 30 anys que el Correllengua treballa per la difusió de l'ús de la llengua i la promoció de la cultura popular dels països catalans, de Salsa de Guardamar i de Fraga Maó, i també l'Alguer, on fins fa no gaire hi teníem un granollerí que feia una feina importantíssima per promoure el català i la cultura tradicional en aquella part del món. L'altre dia me'l vaig deixar a l'Alguer i algun regidor em va renyar, aquesta vegada no me l'he deixat. La deessa Justícia, ja la coneixen, ha volgut que presentem aquesta moció l'endemà que el Tribunal Suprem de Justícia de Catalunya ordenés executar la sentència que tomba gran part del decret del català a l'escola. Doncs davant d'això, contra l'Assemblea per a una escola bilingüe i de més entitats d'aquest estil, Correllengua. Contra les sentències de jutges espanyols en contra de la nostra llengua, Correllengua. I contra tots aquells que volen veure desaparèixer, ens volen veure desaparèixer com a nació, Correllengua, Correllengua i més Correllengua. Moltes gràcies. Granollers Primàries.